Canvi de temps a la vista a Catalunya amb precipitacions i novetats de temperatura. Ho vegem tot seguit, però primer començant a repassar la situació meteorològica d'aquest dissabte amb aquestes imatges de Barcelona, on han tingut una jornada molt estable, ja ho vegeu, cel pràcticament destapat, únicament amb alguns intervals de núvols alts i prims, durant un dia que també ha estat de molta calor, ja que les mínimes s'han quedat per sobre els 25 graus en molts barris de la capital catalana, per tant, nits tòrrides i de mal dormir, mentre que les màximes també han estat prou elevades, més de 32 o 33 graus a molts punts de la ciutat de Barcelona. Seguim amb aquestes imatges de Mataró, on han tingut també una jornada molt estable, ja ho vegeu, amb aquesta sortida del sol rogenca, degut també a aquesta mica de pols sahariana en suspensió que tenim encara aquí a Catalunya i que ens dona aquestes tonalitats vermelloses durant les primeres hores de la jornada. També un dia que ha estat de molta calor en aquest punt del Maresme, mínimes de més de 23 o 24 graus, per tant, nits tropicals i màxims que s'han enfilat per sobre dels 30 o 31 graus també en aquest punt de la costa central. Seguim amb aquestes imatges de Cardona, on han tingut un dia molt estable, però podem veure com ja apareixen els primers núvols alts, aquests petits cúmuls de base alta que ens indiquen l'arribada de masses d'aire una mica més fresquetes en capes mitjanes o en capes altes de l'atmosfera i que ens indiquen com de cara als pròxims dies podria començar a sacsejar-se, podria començar a bellugar-se una mica l'atmosfera aquí a Catalunya. Anem ara amb els mapes per als pròxims dies. El mapa anomalies de potencial 500 hectopascals. Podem veure com aquesta cúpula de calor, aquesta dorsal anticiclònica, que ja deixa rècords de temperatura en molts punts, com Alemanya, anirà deixant també més registres de temperatura molt elevats en molts punts del centre i de l'est d'Europa, mentre que aquí a Catalunya tornarà l'anticicló de les Açores de cara als pròxims dies, de forma que seguirem tenint un temps relativament estable, amb algunes novetats de precipitació en punt del Pirineu, però en general moltes estones de sol i calor, tot i que amb l'arribada d'aquest anticicló de les Açores es permetria l'arribada també d'algunes masses d'aire una mica més fresquetes i humides de l'Atlàntic, i aquesta situació la veurem clarament de cara al pròxim dimecres, quan un sol que amb aire més fresquet en altura aprofundiria una mica cap a punts del Mediterrani occidental i ens deixaria un petit canvi de temps aquí a Catalunya amb algunes precipitacions, més nuvolositat i també una baixada molt agraïda de les temperatures. Anem ara amb el mapa de precipitacions. Podem veure com de cara al pròxim diumenge tindrem alguns ruixats que afectarien sobretot cap a punts del Pirineu occidental, fins i tot amb algunes tempestes, i com de cara al pròxim dilluns podrien ser de caràcter més general, afectant no sols punts del Pirineu i Prepirineu, sinó també cap a punts de la Catalunya central i cap a les comarques de Girona. De cara al pròxim dimarts també alguns ruixats més localitzats en punts de muntanya, encara amb algunes tempestes, i de cara al pròxim dimecres ja començaríem a tancar l'aixeta i seria ja de cara a la segona meitat de la pròxima setmana quan arribaria l'anticicló de les Açores amb altes pressions en superfície i que tancaria l'aixeta dels ruixats a Catalunya per uns quants dies. Anem ara amb el mapa de símbols. Per demà, a diumenge, serà una jornada relativament estable, com comentàvem, però que ja arribarien les primeres novetats del temps i les primeres precipitacions d'un parell de dies, després d'un parell de dies de ratxa seca. Ho vegem, podem veure com de la primera meitat de la jornada tindrem el cel en general serè o poc ennuvolat, moltes estones de sol durant el matí a la meitat oriental de Catalunya, mentre que a la meitat occidental tindrem alguns intervals de núvols alts que poden deixar el cel una mica emblanquinat o una mica entrenyinat. Podem veure també com durant les primeres hores de la jornada es formarien alguns núvols baixos, alguns estrats baixos, que juntament amb algunes boirines matineres poden deixar el cel una mica més tapat i un ambient una mica més humit cap a punts de la costa de les Terres de l'Ebre. Seria a partir del migdia quan aniria augmentant la nuvolositat, més bandes de núvols alts, de núvols mitjans, especialment a la meitat occidental del territori, on el cel ja quedaria variable, mig ennuvolat, mentre que cap a les comarques de Barcelona i de Girona tindríem el cel una mica emblanquinat per la presència de núvols alts. També es formarien alguns núvols d'evolució, algunes nuvolades de tarda en punts del Pirineu, especialment punts del Pirineu central, també del Pirineu occidental, on esperem una nova tongada de ruixats. En general seran febles o moderats, però localment podrien ser una mica més intensos i anar acompanyats de calamarsa o fins i tot de pedra, especialment cap a l'extrem nord de la serralada. No es descarta tampoc que arribin alguns ruixats, algunes gotellades cap al Prepirineu de Lleida. Podem veure ja durant les últimes hores de la jornada com ens podrien arribar alguns intervals de núvols alts o núvols mitjans des de l'Aragó i arribarien sobretot cap a les comarques de Lleida, on el cel ja quedaria més tapat de cara a les últimes hores de la jornada. Pel que fa al vent, podem veure com durant la primera meitat de la jornada bufarà el vent de forma suau, feble, amb un terral que predominarà en punts de la costa i peritoral, mentre que en punts de la Costa Brava bufarà el vent des del sud de forma suau, entre 20 i 30 km per hora, i que de cara a les hores centrals de la jornada s'aniria reforçant una mica, no sols en punt de la Costa Brava, sinó també cap al peritoral de Girona, ràfegues que poden superar localment dels 40 o 45 km per hora i ens podrien fer una mica la guitza. A la resta del territori, vent de marinada a partir del migdia, en principi
principi suau, entre 20 i 30 km per hora, amb aquestes ràfegues que vendrien des del sud o des del sud-est i que ajudaran a suavitzar una mica la sensació tèrmica en els pobles i ciutats de la costa. Seria a partir de la segona meitat de la tarda quan tindríem alguns cops de vent una mica més intensos de caràcter moderat, ràfegues d'entre 40 i 50 km per hora, en punts de l'altiplà central, alguns punts de muntanya de l'interior de Catalunya, així com a punts del nord de Tarragona i del sud de Lleida. Pel que fa a les temperatures, pocs canvis respecte als últims dies, encara ambient molt calorós, màximes de més de 30 graus pràcticament en tot el territori i més de 31 o 32 graus en punts del litoral central, encara amb molta xafogor, també temperatures força elevades, tot i que destacant que podrien baixar una mica, no gaire, en punts del nord de la Costa Brava o també cap a punts de l'Alt Empordà. Tot així encara farà molta calor i tindrem màximes per sobre dels 32 graus. Màximes també prou elevades en punts de l'interior de Catalunya, de més de 35 o fins i tot de 36 graus en algunes raconades de la Catalunya central i uns quants graus més cap a punts de Ponent o de la Vall de l'Ebre on es podrien fregar novament els 38 graus de màxima. Anem ara amb els mapes per la pròxima setmana. De cara al pròxim dilluns, com comentàvem, podria ser la jornada més inestable de la pròxima setmana. Durant el matí encara tindrem moltes estones de sol, únicament trencades aquestes estones de sol per alguns intervals de núvols alts, de núvols mitjans, i seria a partir de la tarda quan anirien creixent alguns núvols d'evolució i ho farien en punts del Pirineu, també del Prepirineu i altres punts de la Catalunya central i del prelitoral. Tindríem el cel més tapat durant la segona meitat de la jornada i destacant que podrien tenir una nova tongada de ruixats que no sols afectaria en punts de muntanya del Pirineu, on sí que tindríem algunes tempestes que podrien ser localment violentes, sinó que aquests ruixats i aquests xàfecs podrien estendre's i arribar a altres punts del Prepirineu, també cap al nord de la Catalunya central i fins i tot es podrien estendre durant la segona meitat de la jornada a diferents comarques de l'interior de Girona o fins i tot al prelitoral de Barcelona o de Girona, amb una tarda una mica més inestable i amb unes temperatures que podrien baixar una mica. Encara farà molta calor en tot el territori, especialment cap a les comarques de Lleida i Tarragona, màximes de més de 33 o 34 graus, localment en punts del prelitoral i de l'interior, tot i que podem veure com aquests ruixats deixaran refrescades locals allà on descarreguin. Com comentàvem, més estones de sol cap a les comarques del sud de Catalunya, on tindran temperatures encara força elevades. De cara al pròxim dimarts, podem comptar amb una jornada força similar, moltes estones de sol al matí i a partir de la tarda creixerien alguns núvols d'evolució, ho farien especialment en punts del Pirineu, també cap a punts del Prepirineu i que ens podien deixar novament alguns ruixats, però en aquest cas quedarien una mica més limitats cap a punts de muntanya, serien en general febles o moderats, però localment encara podrien anar acompanyats d'alguna tempesta una mica més intensa, com comentàvem, especialment en punts de muntanya, cel més variable durant la tarda a la meitat nord del territori per la presència d'aquestes nuvolades i les encluses d'aquestes tempestes. Podem veure com l'anticicló a les Açores anirà guanyant una mica de terreny durant aquesta jornada, per tant, també pujarien una mica les temperatures i podem veure com serien les comarques del sud de Catalunya on tindran més estones de sol, on es faria també evident aquesta pujada de les temperatures màximes de més de 35 graus en alguns punts de l'interior prelitoral i fregant també els 38 o 39 graus en algunes raconades de Ponent. Seria a partir de dimecres quan ens arribarien les novetats més importants de cara a la pròxima setmana per la presència d'aquest embossament d'aire fred en altura que situaria cap a l'est de Catalunya, entre les Balears, entre Còrsega i Sardenya, i que faria que començés a bufar el vent de tramuntana, ho faria de forma intensa que al nord de Catalunya, especialment cap a les comarques de la Costa Brava, també bufaria el mestral en punts de la Delta de l'Ebre, també cap a l'extrem sud de Catalunya, i configurarien així el que es coneix com el fenomen del rebuf, mitjançant el qual podem veure com tindrien línies de convergència del vent en superfície que permetria un augment de la nuvolositat, especialment en la meitat oriental del territori, on tindrem un cel una mica més tapat per aquests intervals de núvols baixos i núvols mitjans, que ens deixaria una atmosfera una mica més insegura i també una mica més fresqueta, ja que les màximes es quedarien entre els 25 i els 30 graus cap a les comarques de Barcelona i Girona. Situació una mica més continuista respecte als últims dies, cap a les comarques de Lleida i Tarragona, amb més estones de sol i temperatures que no baixaran tant, màximes que encara podrien superar els 32 o 33 graus en molts punts d'aquestes comarques de l'oest o el sud de Catalunya. De cara a la segona meitat de la pròxima setmana, sembla que l'anticicló de les Açores tornaria a guanyar una mica més de terreny i tornaria el temps estable aquí a Catalunya. Moltes estones de sol, únicament alguns intervals de núvols alts i alguns núvols d'evolució en punts del Pirineu. Encara continuarà bufant aquest vent de tramuntana i de mestral al nord i al sud de Catalunya, respectivament, en principi ràfegues entre 50 i 60 km per hora i en general un temps molt estable i temperatures que tornarien a pujar una mica. Hem de tenir en compte que aquest anticicló de les Açores ens portarà aquestes altes pressions en superfície, el
que permet també un major escalfament de l'atmosfera, temperatures més altes, però no tindrem aquesta entrada de masses d'aire del nord d'Àfrica, per tant la pujada de les temperatures serà una mica més suau que la que han tingut durant els últims dies o les últimes setmanes. Situació força similar de cara al pròxim divendres, moltes estones de sol, amb alguns intervals d'algunes nuvolades que creixerien a partir del migdia i es deixarien el cel una mica més variable en punts del Pirineu i en punts de l'interior, però en principi sense precipitacions. Acabam amb aquestes tendències a mitjà termini de precipitació per al continent europeu. Podem veure com en trobam aquests colors verds, aquests colors verds i aquests colors blaus pel pròxim mes de juliol en molts punts del Mediterrani. Això es podria estar associat a aquest major escalfament que han tingut durant el mes de juny en punts de la superfície del mar Mediterrani, el que permet també tenir una major humitat i el que permet també alimentar més aquests ruixats i aquestes tempestes que podrien afectar a molts punts de la península Itàlica, la península Ibèrica, també al nord d'Àfrica i també cap a punts de Grècia i països veïns, tenint aquests registres de precipitació una mica més elevats i per sobre de la mitjana, situació que contrasta molt amb la resta d'Europa, on s'esperen precipitacions molt més pobres i per sota de la mitjana. I fins aquí el temps de nacional.cat. Ens veiem aviat.